Ens trobem a la Garrotxa, concretament a Collsacabra, comarca de volcans, cingles i fagedes úniques a Catalunya. L'excursió que proposem avui és pujar al Santuari de Cabrera, cim dins de la llista dels 100 cims essencials de la FEC. L'excursió és circular i el punt de sortida i arribada és Sant Julià de Cabrera, poblet petit de cases disseminades al peu del santuari. L'excursió inicia el seu recorregut direcció ponent, buscant el camí que a poc anirà guanyant cota. Aquest primer tram travessa un bosc tupit pròpiament mediterrani, sense gaire desnivell ni dificultat, però de gran bellesa natural. Un cop superat el bosc, iniciem un segon tram amb més desnivell, on caldrà fer petites grimpades per poder seguir endavant. Trams de grimpar, però que no presenten cap tipus de dificultat. Només cal anar en compte per si la roca està una mica humida i evitar relliscades. I si no, sempre podeu avisar l'avi que vingui amb vosaltres amb una cordina i fer més emocionant la pujada. Als més petits els hi encanta l'escalada i el ràpel per aquest indret de Collsacabra. La cordina és totalment prescindible, però molt divertida per ells, i també pels grans. Els passos més delicats els trobarem equipats amb grapes per facilitar l'ascens, però sobretot per fer l'excursió, molt més divertida pels més petits. Ja a mitja pujada, ens prenem uns instants per gaudir de les vistes increïbles de Cabrera, així com els cims veïns de Puigsacalm o fins i tot el Pedraforca. En aquest punt podem agafar dos itineraris, per la Baga o la Serrica. Nosaltres optem per la Serrica. Un recorregut que careneja el cingle tot guanyant alçada i que travessa pel Pla del Prat, una fageda de gran bellesa, fins a arribar al Pas d'Osca, un pas amb passamans on caldrà anar amb compte. Un cop superat el desnivell, comencem a endinsar-nos de nou en el bosc. Amb un joc espectacular de colors, la vegetació comença a vestir-se de tardor i la proximitat de la fageda es comença a copsar. Finalment, arribem al Pla del Prat, una fageda tupida i de gran bellesa, que sobretot a la tardor es tenyeix amb colors que juguen amb la llum i ens fan embadalir. La diversitat natural de l'indret fa que travessem un bosc de falgueres que també muda de color en aquesta època de l'any. Els més petits, emocionats encara per l'escalada, busquen arbres on seguir practicant. Deixem enrere la fageda i seguim recte fins al mirador de Cabrera, on podrem veure l'altiplà i el santuari al fons. Per poder accedir-hi, haurem d'agafar el Pas d'Osca, que recorre la roca nua amb l'ajuda d'un passamans. El pas no presenta dificultats tècniques, tot i que caldrà vigilar els més petits per evitar ensurts. Ja queda molt poc i les vistes des d'aquest punt són increïbles. Només cal resseguir l'altiplà i arribarem al Santuari de Cabrera. Però abans fem una aturada al punt geodèsic, que queda a mà esquerra, i on es va trobar una cisterna i el vessament d'una torre circular, vestigis de l'antic castell de Cabrera, datat de l'any 992. Després d'immortalitzar el moment, ja ens disposem a fer l'últim tram fins al Santuari de Cabrera, tram estret de l'altiplà, però que amb cura no presenta cap risc. El Santuari de Cabrera, situat a 1.300 metres, es troba alçat sobre l'antiga ermita del castell documentada des del 1144. El castell i l'ermita es van ensorrar durant els terratrèmols de 1427. L'ermita es va reconstruir i posteriorment s'hi van fer moltes reformes. Al costat hi ha l'hostatgeria, construïda al segle XVIII. Actualment hi ha serveis de restaurant els caps de setmana. Mentre dinem, ens venen a visitar els ases que transporten la càrrega del restaurant. Pels petits, és tota una sorpresa trobar-se'ls aquí dalt i poder jugar i acaronar-los amb certa prudència. Al marxar, els ases ens acompanyen un tros del camí, tot acomiadant-se fins al proper dia. Nosaltres ja ens disposem a retornar a Sant Julià de Cabrera. Per la tornada, agafem les escales del camí de les Marrades, que baixen fins al pas que ens dirigirà a direcció a la Collada de Precons. Ja només ens queda resseguir el camí que arriba fins al poblet on tenim el cotxe. La tornada travessa boscos tupits, amb molta vegetació que enganalen el camí. Aquest últim tram és completament accessible,
i no presenta cap pas dificultós ni tècnic. Si es prefereix, tant la pujada com la tornada es pot fer per aquí, un camí més fàcil i curt, però sense les emocions ni els canvis de paisatge que podem trobar pel camí de la Sarrica. Finalment, retrobem Sant Julià de Cabrera, eufòrics per la magnífica excursió i amb ganes de tornar-hi aviat. Des de Cabrera ens acomiadem. Esperem que us hagi agradat. Teniu tota la informació del track a la descripció. Fins a la propera sortida.